Primer seguiment de la temporada. Comencem! Hola a tots I a totes. i a totes a este primer vídeo del canal. Avui faré el primer seguiment. Us ensenyaré com està el bancal a hores d'ara. Avui és 2 de maig del 2021 i són les 5:30. Bé, xicons. I xicones. Sí, xicones. Primer de tot, agrair a subscriptors. I subscriptores. Collons. I subscriptores. Que en tinc ja 6. Moltes gràcies a tots. I a totes. Vols callar? Vale. I a totes. Bé, anem pa callar, xics. I xiques. Comencem en la part de dalt. Com podeu veure, les tomaqueres, que ja tenen una grandària prou interessant. Podem veure. Podem veure que ja són uns 20 centímetres. Estan creixent prou bé. Així he plantat tomàquets. Ahí tenim una alfàbega. Les tomàquets, com podeu veure, estan prou grandetes. D'ací no res, tinc que entutorar-les ja. He d'estar atent perquè veig que hi ha alguna planta rosega. No sé, tindré que estar atent a veure què passa. No sé si s'aprecia bé, però està un poc rosega. Així tenim pepinos. Després tenim una fila d'alls. Així estan les bajoques. Tinc 2 varietats. La mullo i callosí, que són les d'enrastrar. Així tenim unes quantes cebes i totes aquestes plantes que veieu són calèndula, per a treure les abelles per a que pol·linitzen en la resta de plantes. Així tenim 6 albergines, una miqueta de menta. Ahí, com podeu veure, espinacs, més alls, i així estan les faves. Així en terra tinc penqueres. Una vegada ja es van acabar la temporada, les vas tallar a ras i estan tornant a brotar. Així he plantat pèsols. Totes que estan creixent molt ràpid. I a partir d'ací he plantat garrafó. A veurem si este any ix. Estem esperant. Així tinc 4 carxoferes i així estan les carabassetes. En tinc 4. I a partir d'ací he plantat les carabasses. I en meitat d'elles he plantat panís. Avui també vull continuar amb un tractament que estic posant a les faves contra el pulgó, que és una maceració d'oli, all i sabó potàssic. I bé, vaig a explicar-li avui també. Com podeu veure, encara hi ha algun poc de pulgó. En un vídeo que vos faré, vos especificaré com és aquest remei més profundament. Bé,
Fins ací el vídeo d'avui. Deixeu-me en els comentaris què vos ha semblat. I ara vos deixo la meva filla a veure si li feu una miqueta de cas. Si us ha agradat este vídeo, doneu-li un like i subscriviu-vos al canal. Mua! Fins el pròxim vídeo. Adeu! Vas a flipar. Probando. Hola, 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 hola. Benvinguts a este primer... Jo. La veritat és que per atraure els vas plantar perquè són les que atrauen als... Ai, que tonteria.